Hola, em dic Ariadna i explicaré què és el radi i què és l'apotema. Per fer el radi i l'apotema necessitem un polígon regular, un hexàgon. Per exemple? Per exemple. El radi és la línia que uneix un segment amb el centre del polígon. I l'apotema seria la línia que s'uneix des del centre del polígon fins a la meitat d'un segment. Ara, indica ahí quin seria el radi i quin seria el radi pot ser aquest i l'apotema seria aquest. Vale, quants radis tenim en aquest dibuix? Tenim 6 radis. Indica'ls. Aquest i aquest. Molt bé. Gràcies, Ària. De res.